Som a la plataforma superior del turó, on hi havia almenys dos temples amb unes característiques molt similars. Davant nostre podem veure el temple més antic, de dimensions modestes i de planta rectangular. Al seu costat, parcialment sota de l'actual edifici del museu, es troba un altre temple de cronologia més recent i de dimensions notablement més importants. Com eren aquests temples? En ambdós casos, els temples estaven decorats amb cornises i amb elements estucats i pintats, i sobretot s'han trobat restes de paviments d'Opus Signinum, en alguns casos amb tesseles. La pròxima pregunta segur que ja te la imagines. A banda de les pistes arquitectòniques, com sabeu que aquestes restes corresponen a edificis religiosos? En tota aquesta àrea s'han localitzat més de 30 fragments de màscares de terracota que representen personatges mitològics i que s'han interpretat com a exvots. Llavors són elements molt clarament vinculats al culte. Sabeu com era aquest culte? Quins eren els déus dels ibers? El tema de la religió és realment complicat, tenim poques dades al respecte. No obstant, sabem que la religió ibèrica és una religió animalística. Adoren, per exemple, el llop, que és un animal sagrat que apareix a la seva iconografia. També sabem que adopten déus procedents d'altres pobles del Mediterrani, com per exemple el déu Bes, de procedència egípcia, que ens arriba a través del món púnic, o bé de la deessa Demeter, deessa grega de la fertilitat, sobretot vinculada amb la fertilitat de l'agricultura.